Bé, anem a veure com configurar un comptador ràpid en l'autòmata de Siemens. Bueno, primer que res, per què necessitem un comptador ràpid? Bueno, bàsicament perquè les funcions que tenim de comptatge, el CTU, CTD, estan limitades per la velocitat de cicle de l'autòmata. Entonces, quan tenim senyals d'encoder molt ràpides, d'1 kHz, de 2 kHz, necessitem fer ús del HSC, High Speed Counter, que es tenim així. Així es tenim. Siemens té un total de 6 comptadors ràpids. Configurar-lo és molt senzill. Me n'entre en el comptador, en general, i el primer que tinc que fer és habilitar-lo. Active el comptador i ja el tinc activat. A continuació, li dic quin mode vull. Puc fer comptatge, puc fer duració del període, puc comptar freqüència, motion control, que no és el cas. El nostre és un comptatge. I concretament, què és el que vull? Puc fer un monofàsic, que seria un puls, bifàsic, 2 pulsos, comptadora B és l'encoder en fase A i fase B, i comptadora B quàdruple, que és el que normalment fiquem. Això ho tenim molt ben explicat. Si entrem en aules, així teniu el manual d'usuari, que si entreu així, en el manual d'usuari, i se'l descarregueu, així punxant en documento PDF, ahí se'l podeu descarregar. Jo el tinc ja descarregat així, el tinc descarregat, i en la pàgina 529, en el punt 10.1, tenim instruccions tecnològiques, així ens explica tot el tema dels comptadors ràpids. Concretament, la configuració la tenim així en el punt 10.1.3, configuració del comptador ràpid. El que vaig a dir en el vídeo, el que estic dient ara és el que n'hi ha així. Si voleu mirar-ho més a fons, podeu mirar aquest document. Jo vaig a utilitzar un comptador AB quàdruple, que el que vaig a fer és multiplicar per 4 el comptatge. Si és un comptador de 1.000 pulsos, quan pega una volta al comptador tindré 4.000 pulsos. Molt bé. Continuo en la configuració. Valores inicials. En principi d'ací no vaig a tocar res. Això són els límits superior i inferior. Estem parlant d'un número doble entero. Entrada 5. Què és l'entrada 5? L'entrada 5 és l'entrada de reset. Així ho tinc explicat. En el document que us passaré ara, tinc explicat. Entrada de 5. Diu, entrada de sincronització 5. Pone el valor del contagio actual al valor de arranque o inicial del contador. Por lo general, la entrada de sincronización se utiliza para poner el contador a 0. Va ligada a una entrada externa. Poner en alto utiliza un contacto normalmente abierto, se resetea cuando tenga un 1. Per lo tant, si la fique en alt, quan esta entrada 5, que ara veurem quina és, s'active, li faré un reset al contador. Això, per exemple, podria ficar així l'entrada del final de carrera d'inici, que quan s'active està a 0 i quan es fica a 1 faré un reset en el comptador. Ara veurem quina entrada és. Això ho puc habilitar o no. Si vull fer un reset en una entrada física, ho habilite. Entrada de registro. Entrada de registro captura. Guarda el valor actual del comptador. Va ligada a una entrada externa. Això és per si en un moment donat jo active una entrada, que ara li diré quina és, i vull guardar-me el valor del comptador. En principi, aquesta funció no crec que la utilitzem per la nostra aplicació. Per tant, no vaig a habilitar-la. La entrada de puerta. La entrada de puerta detiene el contaje del contador. Poner en bajo utiliza un contacto normalmente abierto. Cuando tenga un 1 dejarà de contar. Lo mateix, no crec que la necessitem per la nostra aplicació. Jo en quin moment vull deixar de comptar? En principi en ningú moment. Vull que el comptador estigui sempre operatiu comptant. Per tant, no l'habilite. Salida de comparació. Així el que vaig a generar és quan arribi a un valor de comptatge, vaig a generar un puls en una eixida.
En principi no ho habilite perquè tampoc vaig a utilitzar aquesta funcionalitat. Comptador d'evento. El mateix. Quan arribi a un valor de comptatge vaig a generar un evento, que és una interrupció hardware. En principi tampoc vaig a utilitzar interrupcions en la nostra aplicació. Si ens farà falta ja ho veuríem, però en principi no ho necessitem. Entrades hardware. Així li diguem quines entrades vaig a connectar la fase A i la fase B. Per defecte la 0 i la 1. Per això us vaig dir jo que deixareu la 0 i la 1 lliures, però les podeu canviar. La entrada de 5 és la 3. La podeu canviar si voleu. La entrada de 5, recordem que han dit que és la entrada de reset. La 5 se utiliza para poner a cero el contador. La ficada alto, per lo tant, quan aquesta entrada de 5, que és la entrada 3 o la que vulgueu, la fique a 1, resetejarà el comptador. Això ho podia, com ha dit, ho podia haver utilitzat pel final de càrrega d'inici, si vull fer-li un reset. Salides hardware no en gaste perquè no vaig a generar ningú puls per l'eixida. I finalment, en quina direcció de memòria vaig a llegir el valor del comptador, del comptatge? Pues en el 1000 a 1003. Això serà una entrada. Com és un entero doble, serà una I de 1000. Si jo me'n vaig a la taula d'observació i agrego una taula d'observació i li fique així la direcció I de 1000, allí directament, en decimal, allí directament podré monitoritzar el valor del comptatge. Quan vaig avant serà positiu, quan vaig arrere serà negatiu. Què em queda? Una cosa molt important. Anar a les entrades i li he dit que el canal A és la 0, no? Així tinc que habilitar-li perquè per defecte està, crec que en 1,6, crec que està. Tinc que dir-li la mínima, el mínim temps, en 0,1 és 2. Recordem, l'entrada 0 i l'entrada 1 ha dit que són les meues entrades per a la fase A i la fase B. Així és important donar-li el mínim temps perquè si les entrades van molt ràpides, si l'encoder gira molt ràpid i genera pulsos a una freqüència molt elevada, l'entrada no tindrà temps de comptar. Llavors tinc que ficar-li el mínim temps, si no, no funcionarà bé. D'esta manera, passant-li ara directament botó dret des de la finestra de l'autòmata, des de la foto de l'autòmata, carregar hardware i software, molt important carregar el hardware perquè estic fent un canvi. D'esta manera ja ens funcionaria el comptador 1 que hem configurat. El HC1 ja ens funcionaria i podríem llegir en la direcció I de 1000, podríem llegir el valor del comptatge. Aquesta és la primera forma senzilla de configurar el comptador ràpid. Ara en un següent vídeo veurem la manera més complicada, que és utilitzar una funció específica que té Siemens.